Bé, bona tarda, presidenta, president, consellers i conselleres i membres de la cambra. Diu un vell aforisme romà, nemo inauditus condemnetur, és a dir, ningú pot ser condemnat sense haver estat prèviament escoltat. Aquest és un principi bàsic de qualsevol convenció internacional en matèria de drets humans, fins i tot incorporat en molts sistemes jurídics que són, no tenen per què ser democràtics. És un principi tan essencial, amb més de 200 o 300 anys d'història pròpiament, i resulta que aquest principi tan bàsic i tan essencial no se'ns aplica als diputats i diputades del Parlament de Catalunya en l'aplicació de l'article 155. És a dir, les mesures que proposareu, aprovareu i aplicareu el Partit dels Socialistes, el Partit Popular i Ciutadans limiten les potestats d'aquest Parlament i, per tant, l'activitat d'aquests diputats que en formem part, a escollir president, a controlar el govern, ens introdueixen un dret de veto sobre què podem tramitar i què no, l'executiu espanyol suspèn i decideix què pot fer el legislatiu català i, en canvi, ni aquest govern espanyol que ens intervé, ni el Senat que aprovarà les seves mesures, han donat a aquesta cambra, ni als diputats que la componem, la possibilitat de defensar-nos, la possibilitat d'explicar als diputats i diputades. No se'ns ha donat aquesta possibilitat. I això és una mostra de la falta de qualitat democràtica del règim del 78. Nosaltres no tenim dret de defensa en aquest càstig col·lectiu que se'ns aplica, és un càstig per haver gosat autodeterminar-nos. És un càstig que se'ns aplica per haver gosat convocar un referèndum, per haver gosat dotar-nos dels instruments necessaris per celebrar-lo, per haver gosat defensar amb la gent del carrer les urnes i els seus resultats. I ara se'ns castiga. Se'ns castiga col·lectivament i se'ns castiga sense dret de defensa. De fet, se'ns va castigar d'una manera pitjor, se'ns va castigar amb càstigs físics, amb vexacions, amb humiliacions de tota mena a les nostres escoles el dia 1 d'octubre, per cert, moltes d'elles amb un biaix d'acarnissament masclista cap a les dones que hi havia exercint el dret a vot en aquestes escoles. Se'ns castiga per no haver exercit, per no haver seguit el guió del règim del 78, d'aquest règim de l'IBEX 35, on circulen els Felipe González, els exministres espanyols, la Caixa, el Sabadell, aquest conglomerat empresarial que ha marxat de Catalunya, la Unió Europea de Juncker i de Tusk, i en definitiva, per tant, tots aquells que no només estan o són reacis a l'independentisme, senyor Rabell, sinó que són reacis a qualsevol procés de recuperació de sobirania. Per això, d'alguna manera, aquest ple que celebrem avui és en la voluntat d'exercir la defensa de la sobirania d'aquesta cambra una expressió d'aquesta mateixa sobirania, perquè, malgrat que vosaltres no vulgueu que ens autodeterminem, nosaltres estem disposats a defensar fins a les últimes conseqüències la República proclamada per més de 2 milions de persones. Un resultat, per cert, superior al nombre de votants que van avalar aquest estatut del 2006 que ara ens voleu imposar per la força. I són aquests que ens castigueu ara amb l'article 155 els que ens tracteu com si fóssim menors d'edat. Com que no us agrada el que decideix aquest Parlament, i en lloc de fer una proposta política als 2 milions de catalans i catalanes que han votat independència, l'única cosa que sabeu posar sobre la taula és aquest article 155. Hem escoltat amb calma i amb atenció les intervencions dels socialistes, de Ciutadans i del Partit Popular, i no ens feu cap altra proposta que, com a càstig a l'1 d'octubre, arrabassar-nos les nostres institucions d'autogovern. Amb una excepció, és cert, els socialistes ens fan, amb un cert paternalisme, una proposta. Ens diuen que ens perdonen si convoquem eleccions autonòmiques. I això, una convocatòria d'eleccions autonòmiques, a menys d'un dia d'aplicar el 155, amb Jordi Cuixart i Jordi Sánchez a la presó, amb una querella escrita per delicte de rebel·lió per la Fiscalia de l'Estat, porta a interrogar-nos. De veritat, ens hem de creure que vostès respectarien els resultats d'unes eleccions autonòmiques si tornés a guanyar la majoria independentista? De veritat, ens ho hem de creure? Per què no ens miren als ulls i ens reconeixen que el que vostès volen, el que vostès planifiquen, és precisament una convocatòria electoral amb l'independentisme il·legalitzat i així aconseguir governar Catalunya sense haver guanyat les eleccions? Perquè hem llegit l'informe dels lletrats de la cambra i parlen d'aberració jurídica i de vulneració de tots els principis de proporcionalitat i d'excepcionalitat.
Mirin, nosaltres no hem volgut mai posar els lletrats de la cambra en el debat polític. I penso que tant el diari de sessions com les actes de la Junta de Portaveus i de la Mesa són testimonis del que nosaltres hem demanat i deixat de demanar en cada moment. Però, en canvi, hi ha hagut grups en aquesta cambra que a cada decisió de la presidenta de la cambra, a cada intervenció dels grups independentistes, han estat demanant informes dels lletrats de la cambra. Home, doncs potser caldria demanar-vos una mica de coherència i que ara escoltéssiu el que us diuen els lletrats de la cambra. I us diuen que el que esteu fent amb Catalunya, ho diuen ells, que el que esteu fent amb Catalunya és il·legal. Sisplau. És il·legal. Però bé, aquí s'ha parlat molt, moltíssim sobre donar la cara. El president ja explicarà quan ho consideri sobre quan, com i per què entén que ha de donar la cara. Però jo sí que penso que socialistes, ciutadans i populars no heu donat la cara en explicar les mesures que penseu aplicar a partir de demà a Catalunya. Per què no expliqueu públicament quins òrgans intervindreu, qui hi posareu, quines polítiques desenvolupareu? Això seria un acte de transparència democràtica i no ho feu. Hem sentit aquí gent parlar de banderes, d'identitats. Heu posat tota la qüestió del nacionalisme al màxim, però no heu parlat ni d'un sol moment de cap de les mesures, de cap dels nomenaments, de cap de les polítiques que penseu fer. I nosaltres hem llegit aquest article 155. I aquest 155 de Sánchez, Rajoy i Rivera és una autèntica arma de destrucció massiva contra tot el sistema institucional i jurídic català. Aquesta és una arma de destrucció massiva de veritat, que existeix i que demà a partir de les 10 del matí s'aplicarà contra una institucionalitat que està recuperada l'any 77, i ho repetirem totes les vegades que faci falta, amb anterioritat a aquesta Constitució de la que us doteu ara precisament per derogar-nos les institucions. Treballeu des del dret, però per anar molt més enllà del dret. Ho feu des d'una lògica d'excepcionalitat i fins i tot, ja s'ha dit aquí, de dimensió desconocida, segons el senyor García Albiol. A nosaltres aquest discurs de l'excepcionalitat ens recorda, canvio de personatges, un antic conseller de Convergència Democràtica que vam patir les seves polítiques en les nostres pròpies pells quan deia que tensarem al màxim la llei fins allà on permet la llei i una mica més. Doncs bé, ara el que ens proposa el 155 és una cosa, un exercici similar. No tenim límits per matèries, no tenim límits per nivell, no tenim límits per naturalesa jurídica. No hi ha cap control que no sigui el del propi Senat, que l'aprova i habilita el govern central a fer pràcticament tot. Penso que us mereixeu un premi, Partit dels Socialistes, Ciutadans i Partit Popular, per haver col·locat a governar Catalunya el partit acusat de deure 1 bilió en B alta d'euros, segons la Fiscalia Anticorrupció, i de tenir ni més ni menys que el 8% dels vots en relació a la representació a aquesta cambra. Aquest és el partit que governarà a partir d'ara Catalunya. I no hi ha dubte que aquest 155 no té res a veure amb la declaració d'independència. Perquè aquest 155 no s'aplica com a reacció a una declaració d'independència que el propi president va dir que no s'havia proclamat. Aquest article 155 és una victòria dels sectors més durs i més reaccionaris de l'Estat espanyol. D'aquells que són partidaris no només de suprimir els drets civils i polítics de Catalunya, sinó de suprimir tots els drets civils i polítics. Ens interpel·la en aquest 155 aquella frase d'Ovidi Montllor que deia: hi ha gent a qui no li agrada que es parli, s'escrigui o es pensi en català. És la mateixa gent a qui no li agrada que es parli, s'escrigui o es pensi. Perquè el que vosaltres esteu posant sobre la taula no és una reacció a l'actitud d'aquest Parlament, sinó que és la voluntat d'executar un puls que d'alguna manera ha anat existint sempre en aquesta democràcia del 78, que és anorrear tot allò que tingui a veure amb Catalunya, les seves institucions i les seves decisions. Benvinguda, doncs, la vostra Espanya, una, grande i libre, Partit dels Socialistes, Ciutadans i Partit Popular. Sí, sí. No, no, sí, perquè hem sabut... Silenci, sisplau. Silenci. Que el propi senyor Iceta ha estat negociant el contingut d'aquest article 155, que ha estat reunit amb Mariano Rajoy precisament per negociar-lo. I això a nosaltres ens sobta i pensem que d'alguna manera no encaixa ni amb el paper progressista catalanista del Partit dels Socialistes ni amb la voluntat de mediar.
I aquesta falta de voluntat de mediació no encaixa tampoc amb el discurs que hem sentit avui aquí, perquè no hem sentit ni una sola paraula, ni una sola paraula cap a les 1.000 persones lesionades, cap als centenars de milers de persones que van resistir en els col·legis electorals des de la valentia, des de la por, per defensar el dret de vot. I això, aquesta actuació, aquest clima d'intervenció dels mitjans, de detencions, de tancaments de pàgines web, això sí que està provocant una autèntica fractura social a Catalunya. Bé, nosaltres davant d'això pensem que hem d'exercir un cert dret d'alguna manera a l'autodefensa i que l'única fórmula útil per autodefensar-nos d'aquest context és precisament la República Catalana i el procés constituent. Estem convençuts que davant de cada mesura de l'article 155 que intenteu aplicar socialistes, ciutadans i Partit Popular, aquest país hi posarà treballadores i treballadors públics orgullosos del servei públic que exerceixen i presten els ciutadans a defensar-lo. Que davant de cada agressió policial, quan envieu Partit dels Socialistes, Partit Popular i Ciutadans, forces policials a imposar i a agredir amb violència aquells que vulguin defensar les institucions catalanes, nosaltres hi posarem solidaritat, acompanyament i suport mutu i lluita contra la impunitat. I perquè davant de cada pàgina web que tanqueu, nosaltres hi posarem Julian Assange, Edward Snowden i la intel·ligència col·lectiva. A cada llei injusta, nosaltres silenci, desobeirem. Silenci, sisplau. I acabo amb una cita d'una companya poetessa, la Sònia Moll, que escrivia precisament aquests dies a la revista La Directa sobre aquests fets, no? I ens deia: potser necessitaràs desobeir quan les ordres menyspreïn, humiliïn o violentin el cos de les altres, dels altres. Potser entendràs, necessitaràs, sentiràs que cal desobeir per obeir la voluntat d'un poble, per impedir els intents d'anorrear el dret inalienable de tots els pobles a decidir qui volen ser. Potser entendràs, sabràs, respiràs que qui obeeix ordres no està exempt de responsabilitat i que la crueltat és sempre, sempre una elecció. La neutralitat, la seva còmplice més fidel. Us deia que potser un dia desobeiràs perquè ja hauràs xocat massa cops contra el vidre de la peixera i no voldràs que l'oceà sigui per sempre un somni inabastable. Perquè voldràs nedar a mar obert i respirar la vida tota, sense imposicions i sense violències. I et farà por el desert que hi ha entremig. Respiraràs aquesta por, li faràs lloc a dins i continuaràs caminant. Amb 155 o sense, nosaltres seguirem caminant cap a la República Catalana.